Anna, un dia més parlem dels efectes de la guerra d'Ucraïna a casa nostra, perquè la por per la falta d'oli de girassol està beneficiant l'oli d'oliva. Han augmentat les vendes i l'increment de la demanda fa que també pugi el preu. Per exemple, moltes empreses envasadores han optat per l'oli d'oliva refinat en lloc de l'oli de girassol. Joaquim Domingo, això ha provocat que el preu de l'oli refinat a granel s'hagi equilibrat amb els de qualitat verge i verge extra. Exacte, Gerard, bona tarda. I per aquest motiu ens trobem aquí a la cooperativa agrícola de Santa Bàrbara per parlar amb el seu president, en Lluís Cardona. Bona tarda. Hola, bona tarda. Expliqui'ns aquest efecte cadena que una de les fitxes ha sigut l'oli d'oliva que no ha perjudicat, sinó que en aquest cas us està beneficiant. Sí, bueno, esperem que acabi beneficiant-nos, no? El que sí que evidentment hem notat des de ja fa unes dues setmanes, degut a la guerra en Ucrània, el fallar el subministrament de l'oli de girassol a moltes empreses conserveres, aquestes empreses doncs, van recórrer a l'oli d'oliva refinat i això automàticament el que ha provocat doncs, un augment de preus d'un 25-30% aproximadament, sempre olis a l'engròs, no? Automàticament, quan s'ha produït aquest primer fet, després hi ha vingut el que és el tema augment, efecte rebot dels envasats, i bueno, en aquests moments pues, estem repercutint nous preus d'augment també a tots els nostres clients, i bueno, a mi me consta també que altres cooperatives i altres empreses oleícoles també estan augmentant els seus preus dels envasats. No? Esteu embotellant a marxes forçades. Esteu tement de que es quedeu sense estoc o en teniu per temps? No, de problema d'estoc no en tenim. Aquí a Catalunya hi ha hagut una gran collita, nosaltres a la nostra cooperativa també, ha sigut una de les collites més fortes dels últims anys. També a nivell nacional d'Espanya s'ha fet més producció de la que en principi s'esperava i, per tant, a veure, no hi haurà cap problema de subministrament d'oli. El que passa que, evidentment, degut a tota aquesta causística i a tota aquesta problemàtica que ha sorgit, pues, molt de consumidor ha agafat potser algo de temor i està comprant més oli del normal, però que no té per què hi haurà cap problema d'abastiment d'oli i tot això. No? Com us afecta la vaga de transportistes en el sector de l'oli? Bueno, mos ha afectat algo, precisament a nosaltres, en el que és el producte nostre en principi no, però sí que mos ha afectat en els altres proveïdors, per exemple, d'envasos de plàstic o caixes de cartró, que això sí que ha motivat pues, algun retras en l'abastiment o en el subministrament dels productes, dels envases, en concret a les nostres instal·lacions. No? President, moltes gràcies per acompanyar-nos en directe aquesta estona al Connecta 10 Comarques. Bona tarda. I també ara el que farem és parlar amb la Isabel Casadó perquè ens expliqui en tema preus com ha canviat d'una setmana per l'altra aquest augment que comentava el president d'un 25%. La veritat és que va ser bastant ràpid quan va començar el tema de la crisi bueno, provocada per la guerra i per la manca de l'oli de girassol. De cop va augmentar molt ràpidament el consum de la demanda, millor dit, d'oli refinat d'oliva, que és el de menys qualitat, per a substituir una mica el de girassol i a partir d'aquí pues, això ha anat arrastrant als altres tipus d'olis verges d'oliva de més qualitat. Molt ràpidament, pel que fa al tipus de client, qui és el client que s'està interessant per aquest tipus d'oli concret? A veure, els clients, nosaltres el que venem és oli verge o verge extra, no de refinat, sinó envasat, venem només verge extra, i bueno, estem venent tant directament a famílies que venen aquí a la cooperativa a comprar o a través de distribuïdors o cadenes de distribució o supermercats, tots ells han incrementat la demanda. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta al Connecta 10 Comarques. Ja heu vist aquest oli, de moment el client potencial és nacional, però també tenen la vista posada en el mercat internacional.